El curs que ve, tots els instituts de secundària de les Balears es podran adherir al programa Robot IB, que impulsa la Conselleria d'Educació. Es tracta d'una iniciativa per potenciar la robòtica com a eina pedagògica. Així, els instituts rebran formació per al professorat i dotació del material necessari. El programa es va implantar l'any 2017 i en les dues anteriors edicions hi han participat 60 instituts i 35 escoles. Estàvem assistint darrerament a un autèntic boom de la robòtica per a infants en tots els àmbits. Es fan campus especialitzats, campaments, tornejos... Això perquè s'ha demostrat que aprendre a programar fomenta habilitats com la creativitat, el treball en equip i el pensament científic. Per això, avui, pràcticament totes les escoles ofereixen robòtica com a activitat extraescolar. Un exemple n'és el Col·legi Aina Moll de Palma. Són robots construïts pels alumnes de l'extraescolar de robòtica de l'Escola Aina Moll de Palma. Comencen des de ben petits a fer-ne i quan arriben a tercer de primària ja dominen la tècnica de muntatge i funcionament. Són nens, toquetejant tot d'una ho agafen. Sí que és vera que uns agafen més prest, uns altres més tard, però ho acaben agafant. En l'ordenador és superintuitiu, els programes que tenim, i com ho toquen i ho veuen, és prova i error. Ells van provant, van fallant, van canviant, és superfàcil. Aquests nens que fan primer i segon de primària s'ho passen d'allò més bé jugant amb el robot futbolista que han fet a la classe d'avui. Hem fet un jugador de futbol i un pòster. Hem mirat a l'ordinador a veure com se fa. Bueno, és molt difícil perquè tens que pensar. I mentre uns han fet el jugador, els altres han fet el porter. En Miquel Soler i jo hem construït la porteria i el porter i hem fet la porteria amb peces vermelles i després hem connectat la porteria aquí i aquí hem fet la programació de com s'ha de moure. Aquests altres nens, que són una mica més grans, assagen per una competició interescolar de robots que faran la setmana que ve. Els seus robots són ja una mica més elaborats. Aquí feim com, per exemple, muntant coses i després li posam un motor. I després amb un ordenador, amb el Bluetooth, connectam el robot a l'ordenador i el programam. I quan pitjam el botó de play, s'encén i va caminant. Podem anar cap enrere o cap endavant. En aquests tallers fan robots, però la intenció d'aquesta activitat va una mica més enllà. Nosaltres amb aquest extraescolar on els tallers de robòtica veiem que és per tothom. O sigui, perquè no t'obliga a fer una suma de dir, vinga, 2 més 2, quantes? Sinó que ells, per exemple, tenim un repte de punta a punta quan creus que el robot tardarà. I ells, a través de la robòtica, estan fent matemàtiques, però no fa falta seure's a una taula i dir 2 més 2 quants són. I per què els agrada, en aquests nens, fer robòtica? El més divertit és programar-ho i que se mogui i podem fer coses, el que vulguem.